Sí, ahora pasaré a hacer una conversa a la Margarida, una bueno, pregunta, suggeriments, el que vulgueu aportar. Comenzaré yo. La semana pasada, ahora la última época, no sé si es también aquella personalización de Big Data que estén ya y anen a buscar según quinas cosas, el Japón, sabeu, es el líder mundial en temas de inteligencia artificial, robótica, y cada día presenta un avenç diferent. Cada día, el robot aquel que es capaz de cosir, allò, el presentadors de televisió que són robots, que fan les notícies, la competició entre qui fa més ràpid i més encertat una notícia, un robot o una persona. Va guanyar la persona, però a la segona tornada, quan l'algoritme ja s'havia revisat, va guanyar el robot. Una notícia que explicava un succés que havia passat. Hi ha molta innovació i cada dia surten més coses. No cal estar atents. Però em va cridar l'atenció perquè presentaven el primer robot que és capaç de fer una classe. Donava una classe, va cridar l'atenció, com és possible? I sabeu quina classe donava? Pues un robot que efectivament estava programat per passar el PowerPoint segurament l'havia escrit en un programa, aquell automàtic que fan aquestes diaris que són robots, i estava programat també per a respondre tres o quatre preguntes que es podien suposar que se'n derivarien del tema. A la qual cosa la reflexió és... si deixem en mans dels enginyers, Margarida, la reflexió sobre el camp educatiu d'aprenentatge, el que podem esperar a la Big Data i el que tot el que aporta, solucions obsoletes. Per què necessiten un robot perquè passi el PowerPoint? Ja som nosaltres aquesta tasca. Necessitaríem que la intel·ligència artificial fos més enllà. Llavors, aquesta necessitat d'estar sensibilitzat a les persones que es dediquen a la formació, a l'aprenentatge, som prou conscients que tenim elements que no hem de deixar en mans d'enginyers i hem d'agafar-los perquè el salt que podem donar, igual que la medicina, sí que s'estan fent camps per aquella correlació. Aquí jo veig que anem endarrerit, encara estem mitificant el Moodle i l'aprenentatge, i jo crec que ja no pertoca. Learning Analytics, que tu has dit, segurament aportarà, però en una intensitat més fina en la sensibilització que tenen els practitioners, la gent que està fent el tema. Com veus el tema? Sou poques persones que us dediqueu al tema. Tu és un exemple. Sí, jo crec que hi ha molta preocupació de l'arribada dels robots a l'educació i mestres que diuen i si en un futur no som necessaris... que és una visió del mestre com a transmissor de coneixements, però jo crec que una de les pistes potser en tot cas és com havíeu fet també fer sessions de robòtica educativa i introduir els robots a l'escola per fer que ens apropiem dels robots i que desenvolupament un pensament crític perquè siguem tots capaços de programar aquests robots i que tinguem l'element crític de saber què hi ha dins de la caixa negra i que un mestre pugui dir no, jo desactivo aquesta funció o aquesta no em sembla bé o jo vull personalitzar això per aquesta alumna que té una necessitat específica. És a dir, jo crec que és un potencial increïble, però serà molt important que des del món de l'educació ens apropiem molt fortament totes aquestes noves tecnologies, totes aquestes iniciatives que van en el sentit d'introduir la programació a l'escola, la robòtica, trobo que són molt bones pistes per fer que la nova generació pugui pensar, de dir, som nosaltres qui donem les ordres al robot i no el robot el que dona les ordres a nosaltres, i va molt en línia també amb el que... no sé quina dels dirigents de les empreses de la Silicon Valley deia, de fet ja no necessitarem programadors, el que necessitarem en els propers anys seran persones que estan al domini de l'ètica, la deontologia i del dret, perquè els robots es programaran gairebé sols, ens ficarem captors i direm al robot aquesta peça es fa així, no haurem ni de programar, o sigui el robot
captarà quin és el moviment i el reproduirà, o sigui que fins i tot les interfícies seran cada cop més bones, i el que haurem és de definir quines les interaccions persona-robot que acceptem en la nostra vida. Llavors, com una persona gran que necessita ajuda i que té un robot d'assistència, definirà un protocol d'assistència que li sigui que li convingui, o sigui, fins a quin punt deixarà el robot de fer certes coses i certes coses no les voldrà fer, i com creem interfícies que permetin que les persones mantinguem el control sobre els robots. Llavors, és tot un element en el qual crec que hi ha molt potencial, i al mateix temps hem d'anar amb molta cura de que no ens donin les solucions totes fetes, i d'exigir de tenir un cert control, tant des del punt de vista de l'educació, de dir, vale, robots sí, però nosaltres diem què fan i com ho fan i quan ho fan, i com, o sigui, guardem el control, i en tots els altres àmbits, o sigui que les persones, des del meu punt de vista, sempre hauríem de poder tenir el control sobre què fa el robot i no veure'ns un dia imposats a que perquè necessitem assistència i no hi ha prou recursos, ens obliguen a tenir un robot a casa que ens fa fer coses que no volem. No ho sé, va una mica en aquest, la meva preocupació va en aquest sentit. Hola, bona tarda. A mi tot el que has explicat m'ha provocat una tempesta d'idees, i per tant ara les hauria d'ordenar potser per fer-te diferents preguntes, però una de les coses que m'ha cridat més l'atenció és aquest tema de l'obsolescència del coneixement, no? A la qual estem tots exposats, perquè només amb les pròpies dades personals que anem guardant ja ho podem comprovar, després a nivell de societat en general o a nivell d'empresa o del que sigui, no? Però aquí, per mi, un dels reptes de l'escola actual és precisament també posar-se al dia de tot això. I em temo que una de les dificultats és posar-se al dia en tot això que està passant per part dels professionals de l'ensenyament. Alguns tenen 30 anys i fa 5 anys que estan exercint, però alguns altres tenen 60 anys ja. I això mateix, doncs, és una cosa que segurament la majoria no coneixen. En canvi, estem animant els nostres alumnes a consultar dades a internet, per exemple. De fet, avui ja no consulta ningú llibres en paper, que potser encara estan més obsolets, però tu fas una cerca a Google o segons com la facis i pots tenir una informació que sigui desfasada també ja, no? Llavors, tant per l'aspecte de l'obsolescència com per l'aspecte també de la manca de control dels resultats que tenim en la cerca, que és el que tu també has comentat en primer lloc, el que necessitaríem realment és professionals que estiguin preparats per saber això i per educar els alumnes en l'ús de totes aquestes eines i de totes aquestes dades. I la meva pregunta és, qui forma aquests professionals? Com arriba tot això que tu ens has explicat a aquests professionals de l'ensenyament, no? Bé, em sembla que en aquests moments, vaja, jo soc mare, soc exmestre i també em dedico a la formació, i crec que hi ha persones que estan, perquè voluntàriament estan al dia i es preocupen i potser venen aquí i són aquí, i n'hi ha d'altres que tota aquesta informació no els arriba, i per tant tenim els nostres fills i els futurs ciutadans en mans, doncs, de no sabem què exactament, no? Perquè seran els que després hauran de controlar tot això. Sí, moltes gràcies. Comparteixo la mateixa preocupació també com a mama, de fet, de dir, ostres, i estem segurs que l'escola està formant els nens a fer un ús crític de les tecnologies, i al mateix temps donar-los l'oportunitat de desenvolupar també la competència TIC, el pensament computacional. Hi ha tot un repte, i hi ha pocs països que estiguin agafant aquest repte de manera proactiva, tant fent formació contínua, de vegades obligatòria, que és el punt sensible molt sovint, formació contínua obligatòria als mestres i donant responsabilitat cada cop més forta als alumnes. Al Quebec hi ha una escola que ha fet una cosa força interessant,
que és, ha format, en lloc de formar els mestres, ha format un grup d'alumnes voluntaris. I aquests alumnes voluntaris, l'esquad, el grupet, són els alumnes que tenen la responsabilitat de formar els altres alumnes i els mestres en l'ús de les tecnologies. És a dir, que no s'intenta convertir els mestres que no voldrien, o sigui, respecte al fet que hi ha mestres que potser no volen o volen deixar una certa distància amb les TIC, i el que ha fet és cercar voluntaris entre els alumnes de primària dels darrers cursos i secundària dels primers cursos perquè siguin els responsables de definir quins usos són correctes, de definir l'ús del mòbil a l'escola, d'ajudar els mestres quan tenen dificultats a l'aula, i aquests alumnes han esdevingut molt bons, molt motivats, i està funcionant molt bé. O sigui que de vegades estem intentant solucionar-ho tot de la banda dels mestres, i hi ha un potencial molt fort per formar els alumnes com a ciutadans responsables en l'ús de les tecnologies a la seva pròpia escola. D'altres iniciatives, a la nostra facultat hi ha una part de la inversió. Quan els alumnes paguen la matrícula, que malauradament és força cara, una part del preu va a una inversió de tipus tecnològic. Són els alumnes els que trien en quina tecnologia volen invertir. Llavors els futurs mestres ja s'han de seure i han de definir de manera participativa quines són les tecnologies que volen adquirir per les aules. En si, només el fet de fer aquest procés és també un procés que els desperta. O sigui, es fica el control de manera més baixa, en lloc de fer molt top-down en tot plegat, que de vegades no funciona, és sovint donar el control tant als alumnes com formar els futurs mestres, sensibilitzar, com oferir moltes oportunitats de formació contínua, però comparteixo que és un repte important i malauradament ens trobarem que la fractura digital serà encara cada cop més important entre alumnes que han tingut experiències digitals d'excel·lent qualitat, amb oportunitat de programar, desenvolupar un pensament crític per respecte a les tecnologies, ser conscients de què passa darrere, alumnes que sortiran amb un alt nivell de formació en tecnologia perquè han tingut un acompanyament bo, i alumnes que potser a casa no tindran l'oportunitat de tenir tecnologies o tenen pares antitecnològics, que ja és tot el dret, i que a l'escola es trobaran que no tenen tampoc accés. Aquestes dues persones no tindran les mateixes oportunitats en el futur. I és un tema d'igualtat d'oportunitats igualment que es planteja, o sigui, quina és la qualitat dels usos de les TICs que s'estan oferint a les escoles. No sé si hi ha altres solucions o d'altres iniciatives que conegueu. Feines, és a dir, que realment no saps... Ah, perdó. Bé, seguint el fil de l'ús de les TIC, també a l'hora de fer treballs, és a dir, que bueno, busqueu internet, però clar, dius, com guies els alumnes perquè facin una cerca que sigui adequada i de garantia, no? És com un món obert, però que no saps ben bé com acotar-ho. Ni quantitat ni qualitat, és aleshores això, com es pot fer la tria i com es pot ensenyar a un alumne a fer aquesta cerca. Sí, aquí malauradament que hi ha manca de difusió d'alguns resultats de recerca, perquè hi ha hagut força estudis sobre com fer un procés de recerca d'informació a l'escola, i malauradament hi ha falta sempre aquest salt de bones pràctiques o de compartició, però hi ha alguns recursos que existeixen per fer un procés per ajudar els alumnes a comprendre com es fa una cerca, com refinar els resultats. Jo crec que buscant es pot triar, i també és molt útil estar en comunitats de bones pràctiques. Comunitats que de vegades són informals, estan al Facebook, o de vegades són grups models, l'Ops Model Moods, anar i demanar a algun altre mestre com ho esteu fent. I molt sovint per aquestes comunitats de pràctiques, que malauradament no són sistemàtiques, sinó que són molt sovint iniciatives
iniciatives que venen de persones o iniciatives que venen de petits grups de donar suport. I també el rol potser també de la persona que té la responsabilitat TIC a l'escola com a primer nivell per donar resposta. Us podria ensenyar alguns recursos que han estat desenvolupats al Quebec. És tot un portal per als futurs mestres. I es diu fer una recerca d'informació s'aprèn. Faire une recherche, ça s'apprend. És una mica llarg, a veure si... Op, o potser no sé si tenim... És tot un portal. Sí, faire une recherche, ça s'apprend. El tuitejo. El tuitejo amb l'etiqueta del hashtag. FC Big Data. I aquí és tot un procés, quin és el procés de recerca d'informació? Això és una de les col·legues que ha fet aquest treball i llavors ha mirat de sintetitzar per fer-ho el més fàcil possible les diferents etapes. O sigui, entre definir quins són els objectius del treball, com es focalitza el tema de la recerca, com es busquen les fonts d'informació, com s'avalua la qualitat de la font d'informació, és un blog, és un comentari, és una font oficial la que està escrivint això, és una editorial, qui està escrivint això, de quina data ha estat publicat, prendre notes sobre el que s'ha trobat i aprendre a fer la citació d'un recurs, fins i tot a primària, o sigui que el fet de respectar la propietat intel·lectual és un element que s'ha d'aprendre des de molt aviat, o sigui que tot el que està a internet és accessible però tot té drets, o sigui aprendre a citar i presentar els resultats. Llavors per cadascuna d'aquestes etapes Martin i el seu equip de recerca el que han fet és uns vídeos a veure, explicatius que són molt fàcils de comprendre fins i tot sense saber saber francès, us ensenyo un, per exemple, el formular una pregunta de recerca. No sé si tenim so. Sí, aquesta és focalitzar una temàtica, o sigui, com formular una pregunta de cerca. Bueno, està trigant bastant, potser no... Els trobareu online, si no. No sé si podem dir-ho en baixa qualitat. Après avoir cerné avec précision mon sujet de recherche, je dois l'expliquer en une courte question ouverte et en utilisant des mots-clés significatifs pour obtenir des résultats pertinents. Bueno, triga bastant en carregar-se, però la idea és això. O sigui, sí, tenim l'adreça. Je connais le sujet de ma recherche, l'alimentation, la baleine bleue. És un exemple en el qual agafen un... una cerca sobre les balenes, tenim balenes al Quebec, molt maques a veure, llavors és una cerca sobre l'alimentació de les balenes, llavors són tot vídeos sobre com fer una recerca sobre l'alimentació de les balenes, llavors com formular una pregunta, com després s'obtenen els resultats, com es poden refinar, hi ha tot un conjunt de materials, d'esquemes que es poden descarregar, fitxes per les escoles, i aquest projecte el que fa és d'una banda formar els futurs mestres, però després també
també fer tallers de formació contínua i també permetre a aquells que no poden venir als tallers de formació contínua descarregar-se els materials per fer-ho. Però és ja tot un procés com pas a pas per fer una recerca, però estic segura que hi ha altres materials que deuen existir tant en català com en castellà, perquè és un tema recurrent. Una mica escoltant el que deies, et volia preguntar què opines tu sobre la possibilitat d'introduir el llenguatge de programació del codi com un llenguatge més en el que és els plans d'ensenyament, no? Estic totalment 100% pur. Hi ha qui diu que és una nova és una nova alfabetització i jo crec que tenen raó. Jo en un moment donat, durant la tesi, no tenia finançament i una de les coses que feia era programar i realment la programació ajuda molt a estructurar el pensament i a comprendre, o sigui, a desenvolupar el pensament computacional. Després ho podem aplicar a moltes altres coses que no són, que no és la informàtica. Per exemple, comprendre, aplicar els design patterns en programació. No sé si algú ha fet programació orientada a objecte. Sí. Els design patterns de programació orientada a objecte, comprendre les organitzacions. Com no crear processos en els quals hi hagi dependències que no es poden modificar. O sigui, és un element d'una potència. El pensament de sistemes és un element que dona molta potència per ser transmès sobre d'altres. Jo crec que l'aprenentatge de la programació és un element no només que als nens els encanta, i fins i tot nens que no saben escriure utilitzen l'Scratch Junior, que és un programa que no té ni text, només per fer drag and drop, blocs. O sigui, per ficar blocs i programa, i són activitats que són altament interdisciplinars, es poden, anem a recrear, llegim un conte, anem a recrear-lo en programació via un programa tipus Scratch, anem a situar els personatges històricament, anem a fer-los parlar enregistrant les veus, anem a compartir aquesta història amb una altra classe. És un univers fantàstic perquè és altament creatiu i permet una modelització d'aprenentatges que va més enllà del text o del mapa conceptual. Jo crec que els països que han introduït de manera obligatòria la programació a l'escola han fet bé i espero que hi anem cap aquí. No sé si hi haurà moltes resistències, però crec que té un alt potencial per als alumnes. Gràcies. Alguna pregunta més? Jo, per acabar, una, aprofitant la teva experiència docent a Catalunya i a Canadà, aquí som molt crítics en tot. A la millor és l'estat natural de ser, aprofitant avui el caos, que no tinc director, hem de ser cada vegada més i posar-lo en qüestió. Si no estem allò de ser crítics en el que torna Google, jo m'he sobtat, no pot ser, i encara estic preocupat per si ja hem donat un pas que no té marxa enrere, no? Allò és una ficció el que s'està acomodant. Són crítiques a la universitat, són molt crítiques aquí. L'informe PISA està en les últimes parts, llocs del rànquing. A Canadà és el mateix? N'hi ha alguna cosa diferent al Canadà? En la teva experiència d'estar en el món docent d'allà al Canadà, haurem d'aprendre alguna cosa allà? Quina és la teva experiència? És una pregunta fora de programa. Sí. Només fa 2 anys, el primer any és per adaptar-se i saber com vestir-se. A la universitat tenim un curs de mitja jornada per aprendre a vestir-se en hivern. Llavors, aquest és un dels aprenentatges, és com sobreviure a menys 35. Això és una de les coses que podem aprendre, però no sé si a nivell d'educació o d'altres aspectes hi ha tanta innovació a Catalunya i de vegades ens desestimem. Som molt crítics i això és molt positiu, però és molt sorprenent comparar els nivells d'innovació i realment hi ha molta més iniciativa d'innovació educativa aquí que no
que no al Quebec. Hi ha més recursos. Totes les aules estan equipades amb pissarra interactiva, els mestres tenen una càrrega docent molt raonable, o sigui, amb molt de temps per innovació, amb jornades pedagògiques dins ja del seu programa, amb lliberació. Tenen moltes oportunitats de formació, però no és per això que estan fent més innovació que d'altres mestres que aquí amb menys recursos estan mobilitzant-se. Llavors, a nivell dels estudiants és força diferent perquè aquí a la universitat el programa és únic, és un menú únic per tothom i tothom fa el mateix programa i allà la universitat és molt a la carta. Llavors, sí que el programa de mestres té algunes assignatures, o sigui, l'aspecte troncal és important, però després poden personalitzar molt fortament el seu programa, el que fa que hi hagin perfils molt diferents i que la diferència es valori. O sigui, aquí hi ha algú que no ha fet tot el cursos o que ha fet, no sé, té una experiència com a... com mecànic i que després va a l'educació, tothom es mira el seu CV una mica estrany, allà és, ah, molt bé, has fet mecànic i ara vols fer educació, no, cap problema. O sigui, hi ha una obertura de mentalitat molt forta, però no per això hi ha més innovació a l'escola, o sigui que jo crec que hi ha més gust o més tendència a voler fer coses diferents del que conec i de les pràctiques que veig allà a la comunitat de professors, de mestres i de persones en tecnologia educativa és força reduïda, són sempre les mateixes persones que es troben a les mateixes conferències i a les mateixes trobades d'innovació. Hi ha poc ús de les tecnologies tipus Moodle o plataformes d'aprenentatge perquè no hi ha hagut comunitat, una massa crítica suficient i llavors fa que manca comunitat, manca aquesta connexió entre persones d'innovació que aquí sí que trobem una miqueta més connectada. O sigui que més aviat jo crec que podem aportar innovació, no dubteu en anar a ensenyar. Doncs, moltes gràcies, Margarida. Estarem atents a les teves slides, que posaràs en SlideShare, la teva recerca. He oblidat dir que també pertany a una xarxa de recerca que està a ESADE i que em fan aportacions d'aquest tipus, que és una rara avis perquè has tocat temes ja de programació, temes ja de nivell. Estem preocupats, ocupats, però a aquest nivell una persona experta jo crec que ens ha aportat una idea diferent del tema. Moltes gràcies. I ja les sessions de... gestió del coneixement ja no tornaran, si la directora vol, aprofito, no, és una broma, no tornaran fins passat les vacances, o sigui, ja tenim aquest espai de gestió del coneixement, ara estem reprogramant o programant el que podria ser ja el segon semestre i ja us avisaré en setembre. Moltes gràcies.